ha supuesto la mayor experiencia y más intensa de mi carrera profesional y yo creo de la història d'este hospital. Ha sigut algo que no havíem viscut mai, ha sigut algo desbordant, que no esperàvem. Al començament era donar-nos cops, no? I dir, hòstia, això no funciona. Hem resetejat tot i dir, vale, començament de zero i fem tot sobre la marxa, no? Todo eran palos en la rueda. Tu satisfacción es conseguir delantales, tu satisfacción conseguir un pedido de 50.000 guantes. Ha sigut una experiència que per primera vegada abandones una mica els números i aquell terreny cert per apoyar-te amb la intuïció i l'experiència, no? Desitjàvem que arribés al pic i cada dia estàvem esperant quan arribarà, no? Quan arribarà. Com a metges estem preparats per la malaltia, per la mort, però no perquè el pacient estigui sol en aquests moments, no? És molt difícil atendre amb una persona, amb un avi, que necessita la companyia, o sigui que no pots tocar-lo, que saps que aquella persona, per exemple, en algun cas, s'ha acabat morint. Potser tindré dos aniversaris, el normal i el d'haver sobreviscut al Covid-19. Això és una muntanya russa d'emocions, perquè efectivament passàvem de l'eufòria al neguit amb una rapidez tremenda, ¿no? Yo recuerdo noches sin dormir pensando en cómo se tenía que hacer una cosa, cómo se tenía que hacer otra, jornadas maratonianas, y eso al final repercute a nivel familiar, a nivel personal, a nivel laboral incluso. Jo sortia d'aquí i mentre estava a l'hospital estava perfecta i agafava el cotxe, uau, i és que no podia parar de plorar fins a arribar a casa. Un és persona i té família, i té fills a casa, i té familiars grans i pares que estan malalts. I clar, ell també té por a la pròpia infecció, a portar-te cosas cap a casa. La parte más satisfactoria de esta crisis ha sido sentir, ver, comprobar cómo se da respuesta en una situación límite inimaginable a nivel de exigencia personal y profesional. Realmente se han entregado con un profesionalismo, digamos, muy reconocible. Creo que eso es digno de agradecimiento. Jo penso que una de les coses molt positives d'aquesta situació va ser el treball en equip, no? La sensació de que treballàvem tots a una. Era como un tsunami. Montabas algo y era todo el mundo el que podia ayudar a hacerlo. Quan es parla de fer equip, això és el que fa sentir els colors de la samarreta, ¿no? Sabía que contaba con el hospital con unos enormes profesionales y con unos enormes compañeros, pero es que ahora hemos demostrado que somos juntos imparables. A tots els que em vegin i que em reconeguin, que estic molt agraït.